Benvinguts al segon dia de la Setmana de la Psicologia. Avui començarem una ponència amb Carla Guilla, que és psicòloga general sanitària amb més de 7 anys d'experiència en psicologia d'emergències i intervenció en crisi, especialitzada en tractament transdiagnòstic i teràpies orientades al trauma. Treballa des del model cognitiu-conductual. Té experiència en l'avaluació i intervenció psicoterapèutica amb infants i adults, així com amb la passació de proves psicomètriques i valoracions neuropsicològiques. Ofereix atenció psicològica presencial en situacions d'alt impacte emocional i atenció telefònica a través del servei 061 Salut Respon. I també està compromès amb l'acompanyament en moments de crisi vital i és docent del màster d'intervenció en crisi i emergències d'ICER. Una cosa, després d'aquesta ponència tenim els tallers, molts són aquí a la EPS al costat, i després tenim l'esmorzar, però que serà aquí, com a l'AE. I recordeu d'apuntar-vos al torneig de jocs de taula, no cal inscripció, però que us animeu. Hi ha premis, molt totxos. Hi ha 3 premis. I ja està. Aquí us deixo una mica un índex del que anirem parlant. Primer definirem què són aquestes situacions d'elevat impacte emocional, quines podem considerar dins d'aquí, quines bases neuropsicològiques hi ha dins del cervell d'un adolescent que fa que al final s'acabi processant tot aquest esdeveniment d'una manera potencialment traumàtica. Després tenim la integració d'una situació d'elevat impacte emocional, com s'integra dins d'un cervell d'un adolescent, perquè dins de les diferents etapes evolutives veiem que el nostre cervell també té unes característiques neuroanatòmiques diferents i per tant tot s'integra d'una manera diferent. Quins factors a la vegada també tenim de protecció i resiliència i ens ajuden a processar-ho, a integrar-ho d'una manera més òptima, més adaptativa. Quins objectius es busquen amb la PNN, això és la comunicació de males notícies, perquè al final jo avui estic aquí per explicar-vos una mica com se faria aquesta comunicació inicial de la mala notícia. És cert que si això ho traslladem d'esdeveniment vital d'alt impacte emocional, ho traslladem al context de la consulta, seria més un abordatge, com a tal, ja no seria tant la comunicació, sinó l'abordatge i alguna cosa ja més sòlida i que requereix evidentment més temps, una altra orientació. On és millor fer la comunicació d'aquesta notícia? Parlarem de l'abordatge en si, de com fer-ho, què dir, què no dir, ho discutirem. L'estructura que cal seguir, és a dir, no és una cosa atzarosa el com ho expliquem, el com revelem aquesta notícia, sinó que és important seguir una estructura perquè és la que donarà molta més coherència i farà que s'afavoreixi la correcta integració. Com generar el context? Veurem que en la comunicació d'aquestes notícies és molt important el context en si. Llavors és important dedicar uns minuts, uns segons, a mesura que hi tens més pràctica, a poder generar aquesta estructura, el marc dins on es farà aquesta comunicació. Quin és el moment millor per dir-ho? Ja parlarem a veure d'això, si existeix un millor moment per poder-ho dir. Els aspectes a considerar durant la pròpia comunicació i després un cas pràctic, que intentarem una mica amb el que haurem parlat poder-lo resoldre. Jo per començar, començarem aquestes preguntes i les deixo aquí no perquè ara les responguem, sinó perquè les tinguem en ment i després del que anem parlant tornarem amb aquesta diapositiva per a veure què en pensem. Aquí us plantejo, sempre es comuniquen les males notícies, als adolescents en concret? Potser una pregunta que d'entrada semblaria molt òbvia, però a mesura que anem parlant potser ens ficarà en qüestionament si sempre s'acaba
explicant tota la informació als adolescents. En alguna circumstància creieu que pot estar contraindicat comunicar una mala notícia, un esdeveniment vital estressant a un adolescent? L'entorn on es fa la comunicació d'aquesta mala notícia és important o es pot fer d'una manera espontània o s'han de cuidar alguns aspectes? Què en penseu? Tothom té dret a saber la veritat? I també us deixo la pregunta de parlem amb l'adolescent o ho fem amb el seu referent? És a dir, ho comunicaríem primer als pares, o li diríem nosaltres primer a ell? Com penseu que seria això? Vale? Doncs arrel d'aquestes preguntes passem al contingut de la pròpia presentació. Primer anem a veure què s'entén per una situació d'elevat impacte emocional. Una situació d'aquestes característiques fa referència a aquells esdeveniments, a aquelles experiències de vida que poden ser potencialment traumàtiques. Per què dic potencialment traumàtiques? Perquè d'entrada dependrà de diversos factors que n'anirem parlant que faran que l'experiència s'acabi integrant com algo traumàtic o no. Per tant, aquest és el concepte de potencialment. A part, com que és un aspecte multicausal, el fet que s'acabi esdevenint per la persona com algo traumàtic, perquè no només depèn de com li comuniquem la notícia, sinó que també depèn de la personalitat de base, depèn de la xarxa que tingui aquesta persona, depèn de diversos factors de protecció que després anirem parlant amb més profunditat. Però d'entrada és una notícia que té un elevat impacte emocional i això fa que sigui d'entrada potencialment traumàtica. I pot generar, evidentment, una situació estressant que al final s'acaba desencadenant amb reaccions psicològiques, físiques, emocionals, cognitives. Un esdeveniment d'impacte emocional elevat, què passa? Doncs que el que fa és activar tot el sistema límbic, activar l'amígdala i per tant això s'acaba traduint en una alliberació de cortisol i dopamina. Ja sabem que el cortisol és aquesta hormona de l'estrès, que si el tenim d'una manera sostinguda és quan genera aquest distrés que és el que no ens permet funcionar, el que ens bloqueja. En canvi, quan és un estrès en un moment puntual, aquest eustrès és algo que és el contrari, ens permet funcionar, ens permet reaccionar davant d'una situació d'aquestes característiques. Per tant, que se generi aquest pic de cortisol i dopamina és bo perquè ens permet tenir una reacció, el que passa que el que hem de mirar és que aquesta reacció no estigui sostinguda en el temps, sinó que a poc a poc la persona vagi utilitzant les seves estratègies de gestió i afrontament per poder al final reaccionar davant d'aquesta notícia que ja estem donant. Què entenem per comunicació de males notícies? Què hi està implicat? Què és el que comporta parlar d'una comunicació de males notícies? Comporta que estem davant d'una situació d'un elevat impacte emocional, és a dir, que per la persona segurament que serà una de les pitjors experiències de la seva vida. Comporta una transmissió d'informació no esperable. Aquella persona que està a l'institut, aquella persona que està en el seu grup d'amics, que està de festa i que de sobte rep una notícia d'aquestes característiques, s'acaba trencant de manera abrupta la seva normalitat, la seva rutina, per després comunicar-li una notícia d'aquestes característiques. Per tant, és un trencament molt brusc del que seria la pròpia rutina d'aquella persona. I, evidentment, el propi contingut negatiu, el mal pronòstic o directament la mort d'algú del seu cercle més propi. A què fem referència amb tot això? Podeu pensar ja, evidentment, en situacions de morts sobtades, d'accidents de trànsit, en suïcidis. Tots aquests són esdeveniments al final d'elevadíssim impacte emocional. Dins d'això també trobem situacions d'un elevat impacte emocional menor, però com podrien ser que algú ha tingut un accident de trànsit però finalment no és mort, sinó que es troba en una situació de salut complicada, però que al final no perilla tant la seva vida. O també és que també depèn de la persona que tingui que els dos pares van a separar-se, també pot ser viscut com un elevat impacte emocional. Ja us dic, és multifactorial com la persona rep i integra el propi esdeveniment.
Aquí trobem les bases neuropsicològiques del cervell del propi adolescent, i arrel d'aquí és una mica el per què hem d'entendre que un adolescent al final interpreta i integra la informació d'una manera diferent al cervell d'un adult. Trobem que una de les diferències és que el cervell de l'adolescent té la hiperactivitat aquesta de l'amígdala, que us comentava. Llavors fa que tot estigui com molt més magnificat, reaccionem d'una manera molt més magnificada. Això no vol dir que sigui histriònic l'adolescent, no és que tingui una característica de personalitat que és histriònic, el que passa és que tot el seu sistema neuroanatòmic està en desenvolupament i per tant encara hi ha aquesta hiperreactivitat perquè tot el que seria l'escorça prefrontal, que seria aquesta part més racional, encara no està suficientment desenvolupada i això fa que no hi hagi com aquesta compensació entre l'emocional i el racional encara. Major activació del sistema de recompensa, d'aquesta dopamina i per tant un augment de les conductes de risc. Al final és aquesta impulsivitat. Jo reacciono davant d'una notícia d'aquestes característiques, reacciono com? Tenint una conducta que pot ser de risc. Agafar el cotxe i sortir pitant, no pensant, perquè no hi ha aquest prefrontal encara madurat. Se parla que fins als 18 anys encara el prefrontal està no del tot madur. Per tant, és una de les estructures neuroanatòmiques que costa més que arribi a la seva màxima de desenvolupament. L'escorça prefrontal, és el que us comentava, encara està en desenvolupament i per tant què passa? Que hi ha major dificultat per regular totes aquestes emocions. Al final, el prefrontal, l'escorça prefrontal se n'encarrega d'aquesta part racional, d'aterrar-nos, de gestionar totes aquestes emocions, aquestes conductes impulsives i quan això està immadur, el que passa és això, que la conducta que acabem veient és d'algú que està molt emocional i no té gens aquesta part cognitiva activada. A més, a part de tot això que comentem, és que evidentment l'adolescent encara cerca la seva identitat, el sentir-se part d'un grup, aquest sentiment de pertinença. Llavors, per tant, en el moment que jo rebo una notícia d'aquestes característiques, és que es veu trencat tot el meu món. Ja no només el que estava fent jo en el moment que rebo la notícia, sinó que en general veig trencada tota la meva vida en qüestió de què serà de mi al final, perquè acabo perdent-ho tot. Jo sempre dic que si ho traslladem això en el context dels infants, els nens són egoistes per naturalesa, no d'una manera conscient, això no vull dir que sigui d'una manera conscient, però evidentment ells busquen cobrir les seves necessitats. Doncs una mica el cervell de l'adolescent, per un paral·lelisme, no deixa de ser una mica això. O sigui, jo ara tenia el meu grup i vivia a Lleida i ara resulta que em diuen que el meu pare i la meva mare s'han mort en un accident de trànsit i jo que no tinc família, a veure on aniré a parar jo. O sigui, i els meus amics, què passarà, no? I potser és un pensament que d'entrada ens sorprèn, però és així. Acabes pensant en el meu sentiment de pertinença s'ha trencat també, i no només he perdut la meva família. El desenvolupament asincrònic, tal com us comentava, entre el sistema emocional, l'amígdala i l'escorça prefrontal. Al final maduren d'una manera asincrònica, l'amígdala madura molt més ràpid que l'escorça prefrontal i això fa que al final hi hagi aquest desajust, que és la tan bonica adolescència. Aquesta diapositiva us la fico perquè, tal com us comentava abans, una situació serà potencialment traumàtica perquè acabarà sent integrada per la persona de diferent manera. És a dir, una mateixa situació idèntica, viscuda per una persona o viscuda per una altra, pot ser interpretada, pot ser integrada de diferent manera. Per què? Doncs per múltiples factors. Per la personalitat d'aquella persona, per les característiques de l'entorn en el que es mou, per les seves eines d'afrontament pròpies, per la seva pròpia intel·ligència emocional. Tot això seran característiques que faran dependre al final el com ho integrarà la persona a aquell propi esdeveniment. Per tant, la significància que li donem al propi esdeveniment depèn més de tot això que estem parlant i que ara veurem amb més profunditat en aquests factors de protecció, del que té la persona, de quina base partim i no tant del propi esdeveniment en si. Si teniu dubtes, teniu
Ara sí, anem a veure. Factors de protecció i resiliència, és a dir, totes aquelles característiques que ens podran ajudar a fer que aquest esdeveniment potencialment traumàtic, evidentment, sigui algo complicat, però no s'acabi convertint en algo traumàtic que al final tingui moltes més característiques per poder acabar desenvolupant un trastorn per estrès posttraumàtic i s'acabi gestionant com un esdeveniment de vida que acabi continuant el fil de vida. Jo sempre dic que quan passa una situació d'aquestes característiques hem de veure que se genera com una ferida a la persona, una ferida física, i el nostre objectiu és que amb tots aquests factors de protecció, amb la intervenció que se li pugui fer de la comunicació de la notícia, amb la intervenció psicoterapèutica posteriori si la requereix, amb el suport de la xarxa, amb tot el que es fa a posteriori, el nostre objectiu principal és que aquesta persona, aquesta ferida al llarg del temps, sigui capaç de tocar-la i hagi cicatritzat bé. És a dir, en altres paraules, que pugui accedir al record, que pugui parlar d'allò que ha viscut sense que acabi sent algo que torni a desequilibrar, que torni a desajustar-lo com a l'inici va passar. Si veiem que aquell esdeveniment que fa 5 anys que va passar la persona evita 100% parlar-hi o quan en parla se desajusta totalment, és que no està integrat, no està correctament integrat, no està sanat. Llavors hem de veure què és el que no s'ha fet encara i que queda pendent per poder-lo ajudar. Com a factors de protecció veiem que tenim, evidentment, el tenir un vincle segur, un vincle d'afinitat amb els propis adults de referència, tant dins del microsistema de la persona com del macrosistema de l'adolescent. A què ens referim això? Ja no només en l'entorn familiar i social entre iguals, sinó també dins de tot el macro on està el propi adolescent. Comunitat educativa, activitats extraescolars, hobbies que pugui tenir, tot això ajudarà al final tota aquesta xarxa a poder-lo sostenir en aquest moment de dolor. La comunicació emocional oberta. Això és alguna cosa que si evidentment no tenim treballat prèviament, difícilment en aquest moment neixerà. És a dir, si jo ja no he tingut una comunicació oberta amb els meus iguals o amb els meus pares, difícilment en el moment que he tingut un esdeveniment vital estressant neixerà aquesta capacitat, perquè al final no l'he estat treballant, sinó que ha de ser una cosa prèvia i en aquell moment s'acaba potenciant o no. Pot ser que la persona al final faci una regressió, però sí que és cert que li hem de donar una oportunitat almenys d'entrada que pugui tenir aquesta comunicació oberta, de base. Disposar d'unes bones eines d'autoregulació, de gestió, d'identificació d'emocions, al final el que és una bona intel·ligència emocional. Els processos autoreferencials que siguin consistents, a què em refereixo amb això? Amb una bona autoestima, amb un bon autoconcepte, una bona autorreferència de si mateix. Si jo tinc un bon autoconeixement, sabré què és el que estic vivint, sabré qui soc jo, quin és el meu estat de base, què estic passant ara i cap a on vull dirigir-me. Si jo no he fet mai aquest exercici d'insight, és el que dic, quan estem en un moment de crisi, difícilment estem en un moment per entrenar noves coses, estem en un moment de recuperar estratègies, no de començar a generar-ne de noves. Per això és important fer un treball al llarg de tota la vida, perquè sí o sí tots en algun moment rebrem alguna notícia d'un elevat impacte emocional, més o menys, no tots són iguals, però tots acabem rebent notícies que ens fan mal. Llavors, per això és important una altra de les raons per poder treballar tot aquest procés d'autoconeixement i coneixement personal. Tenir una sòlida xarxa de suport social entre iguals, evidentment, tot el que hem estat comentant. Aquí anem a passar al que seria l'abordatge clínic com a tal i us dic, aquí no tant ens centrarem en el marc de la consulta, perquè el marc de la consulta al final ja sabeu seria cadascú des de l'orientació amb la qual acabi treballant, si cognitiu conductual, sistèmic, cadascú amb el que se senti més còmode, però jo avui estic una mica aquí per explicar-vos com fer-ho dins d'aquest adolescent, aquesta comunicació de la mala notícia, aquest moment inicial, aquest impacte inicial.
i a la vegada dependrà molt de com fem aquesta comunicació que aquest esdeveniment s'integri com algo traumàtic o no. Per tant, són moments de molta intensitat i molt decisius al final en la vida d'aquesta persona. Quins són els objectius que tenim en la comunicació de les males notícies? Evidentment, el primer objectiu és informar, donar a conèixer aquesta situació, què és el que ha passat. Orientar la persona, explicar què pot fer ara i què no pot fer. Sembla una cosa totalment absurda i a la vegada dius, és que és molt lògic, no? Per a aquella persona que acabem de trencar-li la seva rutina i li donem una notícia d'aquestes característiques, la lògica i la racionalitat acaben perdent-se des de ja, des del minut zero. Per tant, tot allò que considerem bàsic i necessari, que per nosaltres diem és que és obvi, no? No, en aquell moment no hi ha res que sigui obvi. Nosaltres estem allí per poder atendre les coses que ens semblen més ínfimes i que a la vegada els hi donem d'entrada menys valor. I recolzar, brindar el suport tant al propi afectat, l'adolescent en aquest cas, com també a la seva família, perquè al final nosaltres donem la notícia, però no estarem allà la seva vida, nosaltres marxarem i desapareixerem, no el tornarem a veure amb aquesta persona, rarament el tornes a veure. Llavors és important que li deixis unes eines. Nosaltres com a psicòlegs hem de donar eines a les persones, no hem de fer que les persones siguin dependents de nosaltres. Nosaltres que no vas al traumatòleg perquè sí, vas quan te fa mal alguna cosa, no? Quan te fa mal la cama. No hi vas per si algun dia et fa mal la cama. Doncs una mica en el marc de la psicologia també ho hem de veure igual, que la persona tingui les eines per poder al final afrontar tot el que va venint a partir d'ara, no que es quedi depenent de nosaltres. On és millor fer la comunicació de la mala notícia? Algú de vosaltres pensa que hi ha algun entorn que sigui millor o això és algo indiferent? Us comento, d'entrada, el millor seria sempre que sigui possible fer-ho en un entorn que sigui familiar per la persona. Això, evidentment, em refereixo, en el millor dels casos, en el més òptim, seria a casa seva. Dins de casa seva, jo sempre dic que és molt millor fer-ho en un espai neutre. Què em refereixo a un espai neutre? La sala, el menjador. I per què en aquest espai? Doncs perquè si jo en el meu espai de descans, és a dir, en la meva habitació, veig que em van a donar una comunicació, una notícia d'aquesta magnitud, al final, quan jo aniré a l'habitació a dormir, demà va passar la setmana que ve, acabaré recordant aquell psicòleg que va vindre a aquest espai que per mi és el meu de seguretat. Per tant, una habitació és un espai molt privat i que al final hi vas a descansar. Si en aquell espai t'han vingut a irrompre la teva tranquil·litat, molt possiblement, almenys d'entrada, acabaràs connectant aquell espai en aquella mala notícia. Per tant, no seria la millor de les situacions fer-ho dins de la pròpia habitació. I, evidentment, tampoc el fer en una cuina o en espais així que hi hagi més objectes que al final puguin ser de més potencial risc perquè la persona al final s'acabi fent mal. La cuina per aquesta raó. Però jo sobretot sempre dic que l'habitació no és el millor dels contextos. La sala, un espai neutre, que a la vegada és un espai dins de casa seva, del seu espai segur, doncs allí seria l'ideal. No obstant, sempre que anem a fer una comunicació d'una mala notícia, doncs no tenim espais idíl·lics, o sigui, no sempre et trobaràs que la persona està a casa seva. Molt possiblement, a vegades, vas a fer aquesta comunicació a l'adolescent a la universitat o a l'escola. Aquests són contextos que sí que es donen. Llavors, hem d'intentar generar un espai de màxima seguretat que es pugui, un espai el més tranquil, el més aïllat, que preservi la màxima intimitat de la pròpia persona. Intentar contextualitzar-ho sempre que es pugui. En els contextos així més hostils, que veus que l'adolescent, els seus pares han tingut un accident i per les xarxes socials s'ha acabat enterant i acaba venint a la carretera, per exemple, si fa un context dins d'una ambulància, no ho ficarem allà enmig de la carretera, que tothom vegi com fa la comunicació de la notícia. Intentar sempre preservar aquesta intimitat de la persona perquè al final està en el seu màxim moment de vulnerabilitat. Per tant, hem de ficar-li totes les facilitats que es puguin.
l'abordatge, el què fer, el què dir, el com dir-ho, no? Aquí jo sempre dic, el més important és explicar-ho, quan anem a fer una comunicació d'aquestes característiques, explicar-ho com un conte. Si tu li vas amb una persona, amb un adolescent, i li dius, mira, que estic aquí, per molt que li diguis el meu nom, jo em dic Carla, jo soc la psicòloga i vinc per dir-te que els teus pares han tingut un accident i s'han mort. Això no és ben integrat pel cervell, ni d'un adolescent ni d'un adult, però d'un adolescent menys. Perquè tal com us deia, aquesta escorça prefrontal està tan immadura que no integrarà això i el que farem és disparar tot aquest sistema límbic, tot aquest sistema més emocional i d'una manera descontrolada, tot el risc que això pot suposar. Per tant, el que hem de fer en el moment de comunicar una notícia és fer-ho explicant com un conte, tal com us deia, és a dir, contextualitzarem. Sí que és cert que ens presentarem, direm el nostre nom, el nostre rol, soc la Carla, soc la psicòloga i estic aquí per explicar-te una mica què és el que ha passat. Mira, a veure, avui els teus pares han sigut l'últim cop que has parlat. Aquest matí abans de sortir de casa. Tu sabies on anaven? Sí, anaven a la feina. Sembla ser, quan anaven a la feina, a les 7:20 del matí, ha entrat una trucada a emergència, sembla ser que havien tingut un accident, s'han desplaçat al lloc dels fets, les unitats que s'hagin desplaçat. No ens inventarem informació, perquè després ja ho veurem, és important que quan anem a fer una comunicació diguem la veritat. Si s'hi ha desplaçat una ambulància en direm una, si s'han desplaçat 3 cotxes de policia en direm 3, no n'afegirem ni en traurem. És a dir, direm les veritats. I sembla ser que tenien fet lesions molt difícils i els companys han intentat reanimar-los, però malgrat això no ha estat possible. Finalment han mort. Molt important el dir han mort, perquè penseu que per molt que sigui obvi que els dius que lesions incompatibles amb la vida, el cervell d'aquella persona s'aferra al que sigui per dir no estan morts. Al final és com un instint de supervivència de dir no pot ser, això no ha passat. Llavors, justament és molt important dir i repetir inclús la paraula mort. I ho direm així, abans que passi l'accident, durant l'accident, que és el que ha passat, a les 7:20 s'ha rep aquesta trucada, què és el que s'ha fet, i després, que el després, ja us explicaria, se'ls explicaria què és el que seguiria i tot, però veieu que se segueix com un fil conductor. No podem anar directe a dir la notícia se va dient a poc a poc. Tal com us deia, dir la paraula mort és superimportant, no utilitzar cap tipus d'eufemisme, ni ara no respira, ni no té vida, ni res de tot això, no, mort. Inclús ens assegurarem que la persona ho ha sentit o ha integrat, sentir-ho segur que ho ha sentit. El que passa és que hi ha vegades que el nostre cervell de manera involuntària bloqueja, nega i no integra aquesta paraula de mort. Per tant, inclús podem utilitzar el fet de dir-li jo ara t'ho he explicat, què és el que has entès de tot això? Si tenim dubtes de que potser no ha acabat d'entendre o que no ha acabat de connectar amb la pròpia mort, doncs li podem dir que ens ho repeteixi i així també ens assegurem, garantim de que ho entès correctament. Comunicació gradual per donar temps a acollir tota la informació. O sigui, com una comunicació d'una mala notícia no és algo ràpid, de contratemps, de vinga, va, i ja ho sé, és incòmode. A ningú li agradaria fer-ho, però al final requereix de temps. No és alguna cosa de contrarrellotge i vull marxar perquè no em trobo a gust. No, ningú ens trobem a gust en aquell context, però just per això, perquè és una situació que no ens agrada, s'ha de fer a poc i garantint que tot estigui anant el millor dins del pitjor. Estar disposats a repetir la informació. Sempre us dic, i en un altre diapositiu ho fico, frases curtes, repetitives i clares. No ficarem paraules adornades ni termes que digueu poden generar confusió. No, ens adaptarem al vocabulari d'aquella persona. No és el mateix un adult d'11 anys, un adolescent de 11-12 anys que un adolescent de 17. Per tant, adaptarem el llenguatge, adaptarem la manera que ens dirigirem a ell. No ho farem d'igual manera.
garantir la bona comprensió de la informació, és el que us deia, podem-li fer repetir, i respondre a les preguntes i inquietuds. Aquest espai per mi també és superimportant. Fer que tota persona, tot grup en què anem a comunicar la notícia, tingui un espai per generar preguntes, dubtes, inclús anem a atendre altres persones i posteriorment tornem un altre cop i els diem ha vingut alguna pregunta, algun dubte que vulgueu comentar, perquè potser d'entrada no us he vingut, però a posteriori sí. Per tant, és un espai superimportant. L'estructura dins de la pròpia comunicació tenim que és, tal com us deia una mica abans i aquí introduïa, el conèixer el context. On anem a fer aquesta comunicació? No és el mateix que anem a un domicili a les 3 del matí, que anem a un domicili a les 12 del migdia, això ja canvia bastant, com trobarem aquell adolescent que li anem a fer la comunicació de la notícia, és a dir, un el trauràs del llit per dir-li el que ha passat i l'altre possiblement no el tens per aquí a casa. Per tant, el temps inclús, ja veieu que són detalls superpetits però que fan una diferència molt substancial, com tampoc no és el mateix aquella persona que li vas a fer la comunicació dins del seu entorn educatiu. Està a classe i li vas a fer aquesta comunicació d'una notícia. Això sempre estem parlant dels extrems de comunicacions que no poden esperar. No és el mateix que et vinguin a comunicar un accident de trànsit que els teus pares t'asseguin al final al menjador de casa per dir-te que se separen. Jo us parlo dels casos per extrems, però al final és extrapolable. És a dir, aquell adolescent que els seus pares també li comuniquen una mala notícia, perquè al final no deixa de ser una mala notícia, com és una separació, també és important seguir el fil conductor, el respondre preguntes, una mica l'estructura és la mateixa. La presentació del professional, evidentment, tal com us comentava, diem qui som, com ens diem i quin és el nostre rol, què venim a fer allí, és important. I evidentment la referència nominal amb els afectats. És molt important referir-nos a les persones amb el seu nom, això fa que tot sigui molt més individualitzat. Si jo li pregunto i li dic, mira, com et dius? I li dic, mira, Pau, és que estic aquí per dir-te, no? I ell ja sap que va dirigit a ell. En canvi, si jo li parlo d'una manera impersonal, al final és tot molt més buit, molt més impersonal, molt més fred. Llavors fa que tot sigui molt més càlid i més dirigit quan dius el nom de la pròpia persona. L'inici, el desenvolupament i el final, que és el que us explicava, com aquest fil conductor, com explicar aquest conte, aquesta narrativa, deixar espai de preguntes i reflexions, aquesta seria també dins la part de l'estructura, i finalment recollir les reaccions i emocions que s'hagin pogut donar, perquè justament ja dins del context de la nostra feina se fa un informe a posteriori que queda registrat dins de la seva pròpia història clínica, perquè al final dins d'aquestes emocions inicials dependran quina potencialitat té aquesta persona per poder desenvolupar trastorns d'estrès agut, reaccions d'elevat impacte emocional, reaccions d'estrès posttraumàtic més elevades o no. Per tant, sí que les reaccions inicials condicionaran en certa manera el que pot donar-se a posteriori. Com generar el context en la comunicació d'una mala notícia? Posar-se al nivell i mantenir el contacte visual amb l'altra persona. Evidentment, que no ens ficarem a l'adolescent assegut al sofà i nosaltres de peu, no, sinó que ens ficarem asseguts o de cloquilles, sempre al mateix nivell o al menor nivell, quan anem a donar una notícia d'aquestes característiques, sinó la persona, dins de l'elevat impacte que li suposa tot això, encara se sent com més atacada. Posar-se al seu costat o en forma de L. No ho farem frente a frente, el front a front, perquè la persona pugui interpretar-ho, no? Al final tots aquests llenguatges no verbals és molt important cuidar-los, perquè la persona encara se pot sentir molt més violentada. En canvi, si ho fem entre iguals o en forma de L, al final no deixa de ser algo tan atacant. Són detalls que és molt important tenir en compte en el moment de comunicar. Garantir que el llenguatge sigui comprensible, com us deia, adaptat a la pròpia edat d'aquell adolescent. Al final l'adolescència és un període bastant ampli i que no és el mateix parlar d'un inici de l'adolescència que un final, i hem de cuidar-ho.
I evitar metàfores. Dir les coses, el que us deia, sense eufemismes i dir-ho clarament. Justament el fet de que el sistema maduratiu de l'adolescent sigui encara immadur fa que les metàfores moltes vegades inclús poden arribar a ser no del tot compreses. Llavors és important que puguem dir les coses clarament tal com són, sense utilitzar aquestes metàfores. No mentir i no evocar promeses que no puguem complir. Sí, jo t'asseguro que podràs veure el cos, jo t'asseguro que et podràs acomiadar. No assegurem coses que no es podrà fer, perquè igual o no es poden fer o és que no depenen de nosaltres que ho pugui fer. Per tant, podem dir-li clarament que nosaltres preguntarem si pot fer allò que ell voldria, allò que ens està proposant, però que no li podem garantir perquè no ho sabem, perquè no està dins del nostre control. Per tant, és important que ho puguem expressar clarament. Tenir en compte i respectar l'espai vital, no tirar-nos. Ja sé que a vegades ens agrada molt abraçar la gent i ens fa molta pena i desitjaríem abraçar-nos, però no. Respectar l'espai vital i sempre que anem a tocar amb algú, preguntar-li. T'apeteix que et donin una abraçada, necessites que t'abraça, però no ens llancem. Intentem mantenir aquest espai vital, igual per l'altra persona és ben rebut, però també ens podem trobar persones que justament el que volen és espai, el que necessiten és cridar, el que necessiten és sortir corrent, i també és vàlid això. Una cosa molt important, quan anem a comunicar les males notícies, és que totes les reaccions que pot tenir aquell adolescent, totes són vàlides, i trobarem adolescents que realment veureu que estan molt continguts emocionalment, i trobarem adolescents que seran molt més expressius emocionalment. I els dos punts són totalment vàlids. El que hem de veure és com es desencadenen, com es gestionen, això és el que hem d'anar al final veient, però tot és vàlid. Procurar que estigui acompanyat d'algú i buscar un espai que li sigui conegut i li generi tranquil·litat. El tema de l'espai ja ho hem comentat, i que estigui acompanyat al final és una cosa que sempre que es pugui contemplar i cuidar és molt important, perquè no és el mateix tu com a adolescent que estiguis sol a casa i et vinguin Mossos, la psicòloga, no sé qui més, a comunicar-te que els teus pares han mort en un accident, que estiguis acompanyat d'algú. Llavors, prèviament a anar a fer una comunicació és important que sapiguem el que us deia, on està aquella persona, què està fent, amb qui està, i si sabem que no està amb ningú, potser seria interessant, ja que estem anant a un menor, que puguem garantitzar que estigui acompanyat d'almenys d'algun adult, ja sigui uns avis, uns tiets, uns veïns, algú que per a ell sigui de referència, sigui conegut. Al final nosaltres som unes persones desconegudes, uniformades i que no ens coneix de res. Per tant, és important que puguis estar acompanyat. Quin és el millor moment per dir-ho? Tant de bo existís un millor moment per poder fer una comunicació de la mala notícia. Mai és un bon moment, mai. Per tant, podem cuidar tots aquests aspectes que hem parlat, fer-ho el màxim de bé que es pugui, però evidentment, com podeu pensar, mai serà un bon moment per a aquella persona per rebre una mala notícia. Per tant, no us capfiqueu en dir és que no ha acabat de sortir del tot bé perquè ha acabat plorant o ha acabat tenint una reacció magnificada. No, és que la reacció, evidentment, que anirà condicionada en com ho expliquem, li comuniquem la notícia, però és que la reacció és d'anar igual. És que el raro seria veure algú que no reacciona. Jo sempre dic, us ha d'assustar aquell que no reacciona. El que plora no us ha d'assustar, és el normal, està fent un procés de dol, evidentment una fase inicial, però un procés de dol. Per tant, no existeix mai un millor moment. Hi ha pares que et diuen, no comuniquis la notícia ara que està a l'escola, ja li direm la setmana que ve. No ho sé, si com a adolescent t'agradaria molt que t'amaguessin una informació que el teu germà ha mort, que s'ha suïcidat durant una setmana. Per tant, per això es plantejava aquelles preguntes a l'inici. Tot i que pugui semblar molt obvi, que dius, sí, clar, evidentment, tothom té dret a saber la informació. Doncs a la pràctica veiem que no tant, que ens fa por comunicar notícies d'aquesta manera, que a ningú li agrada, però que desgràcies en passen i que les notícies s'han de comunicar. Que sigui un adolescent no vol dir que l'haguem de mantenir al marge. Tot el contrari, si l'estem mantenint al marge, si l'estem enganyant,
com volem que després com a família confiï en nosaltres, com volem que es generi aquest entorn al final de comunicació oberta, de poder parlar, de poder confiar. No confiaré en vosaltres. Com he de confiar si m'heu estat amagant durant una setmana que el meu germà s'ha mort? Per tant, és molt, molt, molt important dir la notícia, malgrat mai serà un bon moment per dir-la. Brindar informació, tal com us deia abans, clara, repetitiva i, evidentment, verídica. Missatges breus, claus, frases curtes, no frases llargues que no s'acaben mai, no, curtes i repetitives. Un llenguatge que entengui aquell adolescent. No és el mateix una edat d'un adolescent que d'un altre adolescent, el sistema maduratiu d'aquell adolescent, el context social on ha estat desenvolupat aquell adolescent. Són coses que hem de tenir en compte per poder arribar. És molt important que el missatge arribi, que connectem, que generem aliança superràpid. Jo sempre dic que en el context de la comunicació en emergències, bona part és la màgia de cadascú. Si no connectes ràpidament amb les persones, és que aquí sí que el temps és compte enrere. O sigui, la comunicació, no sé, que durarà 2, 3, 4 hores, però ja està, ja s'ha acabat, marxem i ja. En canvi, en el context de la consulta, doncs tens moltes i moltes sessions per poder parlar d'aquell tema. Però quan fas una primera comunicació, que és el context d'emergències, no tens molt temps. Per tant, generar aliança ha de ser relativament ràpid. És important no demorar la comunicació de la notícia, pel que us deia, i perquè al final els mitjans de comunicació, les xarxes socials, ja sabem que tot acaba sortint superràpid. Si jo tinc la mínima informació que aquell familiar meu estava, no sé, anant cap a aquella carretera i sé que he vist un vídeo que sembla ser que ha tingut un accident de trànsit, un cotxe d'aquestes característiques i coincideix amb el meu familiar, doncs és que quan arriben a comunicar-me la notícia quasi que els diré jo més informació que ells. Llavors és important que puguem dir-ho el més ràpid possible perquè hi ha molts factors, moltes xarxes socials que no controlem al final. Com més aviat millor, la demora de la informació provoca dany, tal com us deia. Em sento enganyat, em sento traicionat, em sento com a adolescent que m'heu deixat en un segon, tercer o quart pla. Per tant, justament el que busco és que em pugueu integrar, que després en tots els processos de ritual que es puguin donar d'acomiadament em pregunteu si vull participar, perquè tant és un problema aquella família que empenya l'adolescent a que vagi sí o sí al funeral o al tipus d'acomiadament que es faci, com aquella família que no vol que hi vagi, que ho deixa a casa perquè encara és petit, té 12 anys. Llavors, és important preguntar. És un adolescent, evidentment que està madurant, però això no vol dir que no tingui possibilitat de tenir un criteri i una opinió. I hem de potenciar justament això, que pugui prendre decisions pròpies. Cal que la comunicació no s'abordi com un tràmit brusc. El que us deia és qüestió de temps. Les comunicacions de les bones notícies requereixen de temps. No anem contra el rellotge de ho he de fer en 30 minuts perquè no m'agrada estar aquí, perquè no estic còmode, perquè és una situació difícil per a la persona i com més ràpid li diga, més aviat ho passarà. No, ha d'estar tot molt ben lligat abans d'anar-nos-en. I aspectes a considerar durant la comunicació d'aquesta mala notícia tenim què cal tenir en compte en la comunicació no verbal, evidentment tot el que hem estat parlant, dir la veritat, malgrat les incerteses que puguin existir, sempre direm la veritat i per això recollirem informació de tot el que s'ha fet, de totes les unitats que han anat al lloc de l'incident. Per tant, recollirem amb la resta d'intervinents que han estat presents al lloc què és el que ha passat, què és el que s'ha fet, quantes unitats s'han enviat per donar-li a la persona tota aquesta informació tal qual ha estat. Evocar el missatge des de la calma, sense generar més alarma. Les emocions tingueu clar que es contagien. Si jo parlo amb un to de veu serè, de calma, de tranquil·litat, us estaré al final contagiant això. Si jo parlo cridant, si jo parlo de pressa, doncs també us transmetré aquesta inquietud, aquest nerviosisme. Si anem a comunicar una mala notícia i ho volem fer ràpid, de pressa, corrent, a part que no ens entendrem res,
és que a la persona li generarem això, més alarma, més inquietud. Deixar un espai de preguntes i de la pròpia expressió emocional. Doncs pot ser que aquella persona no té dubtes ni qüestions a poder-nos traslladar, però sí que necessita un espai per poder plorar i perquè nosaltres estiguem preparats per sostenir els silencis. Perquè al final moltes vegades són més incòmodes per nosaltres els propis silencis que per la persona que es troba en la situació, perquè com a professional dius, bueno, i ara què dic, no? I com a psicòlegs ens agrada molt deixar per parlar. I llavors, el sostenir aquests espais que no es diuen res, ens sembla estrany, ens sembla algo particular, que no sabem què fer, què dir, cap on mirar ni com ficar-nos, no? I hem d'aprendre a sostenir els silencis. Els silencis, com a tal, poden ser terapèutics. Comunicar-ho el més aviat possible i anar informant dels canvis periòdicament. Si és que anem a fer una comunicació amb un adolescent que el seu germà està penjat d'una grua perquè es vol tirar i hem de fer aquesta comunicació a l'adolescent perquè la grua està al costat de l'institut i ell al final ho acabarà sabent o inclús ho acabarà veient, doncs l'anirem informant de tot el que va passant. Mira, ara hem aconseguit que un dels bombers pugui accedir al lloc, ara ha baixat, anirem informant de tots els canvis que vagi havent. No deixarem allí a la persona sense donar-li informació fins que hi hagi un desenllaç menor o més bo o menys bo, sinó que li anirem donant informació de tots els canvis. Tal com us deia, que l'acompanya els silencis, molt importants. Es formularan el que també hem estat parlant, frases curtes, senzilles i repetitives. S'anirà comprovant que es va entenent la informació que se'ls aporta, per això, tal com us comentava abans, una molt bona estratègia és dir, d'acord, què has entès, explica'm, fer-li repetir, contextualitzarem què ha passat i ho narrarem com un fil conductor, el que us explicava, com un conte, principi, desenvolupament i final. I indagar, identificar i atendre les necessitats de cadascú, preguntar-li això, què podem fer, què necessites que jo pugui resoldre, pugui gestionar-ho, que estigui al meu abans. Perquè al final pot ser aquella persona el que li preocupa és fer una trucada per dir-ho al padrí o per dir-ho a l'amic. I això per a ells és una inquietud que per nosaltres potser dius, ara et preocupa dir-ho a l'amic? Doncs sí, potser li preocupa i potser no té bateria al telèfon i necessita això, simplement que li deixem un telèfon o que li deixem un espai per poder fer una trucada, que no l'estiguem acaparant allí i no li deixem fer aquesta trucada. Per tant, preguntar és superimportant. A veure, d'hora anem una mica justos. No sé si hi ha dubtes o voleu passar al cas pràctic, que és el que vosaltres també us trobeu millor. Si voleu, resolem els dubtes que hi hagi i fem cas pràctic o a la inversa. Jo no tinc... Moltes gràcies. La veritat és que és molt interessant, sobretot de la manera de procedir, perquè sí que és veritat que a vegades sembla que utilitzem el sentit comú, però no és el que necessitem, potser el que ens pensem a l'hora de parlar amb els adolescents d'això que us he d'explicar. Jo el que estava pensant, que és una pregunta que m'ha sorgit al principi, era sobre el tema del desenvolupament aquest asincrònic que tenen o la maduresa a nivell de còrtex prefrontal. M'ha vingut la pregunta a veure si hi havia diferències per sexe biològic. Si realment depèn l'edat cronològica on això s'assenta més, doncs hi ha diferències entre noies i nois. Sí, la data que us he donat abans que sobre els 18 anys és quan s'acaba desenvolupant al màxim el cervell de l'adolescent, és amb nois. Amb noies seria una miqueta abans. Evidentment, doncs sempre hi ha diferències individuals, però en general en els nois és aquest desenvolupament total una mica més tard. Més dubtes que vulgueu comentar? Ningú? Doncs, si us sembla, passem al cas pràctic. Aquí us comuniqueu un cas que seria molt típic de la nostra feina,
que anem a fer una comunicació d'una mala notícia amb Mossos d'Esquadra, justament amb el servei psicològic, per anar a comunicar-li a l'Aina la mort de la seva mare en un accident de trànsit. L'Aina és una noia de 16 anys que ara mateix es troba a l'institut. El seu pare ja és coneixedor de la notícia, però no sap com dir-li a la seva filla. Aquí us plantejo 3 preguntes. Quina informació haurem de recollir abans de fer la comunicació? Qui s'anima a dir què és el que haurem de recollir, de tenir clar? Perfecte. Així és tot el que ha passat, tot el que dèiem abans, què és el que s'ha fet, tot el que no s'ha fet, genial. Perfecte. Alguna altra cosa que penseu que també és interessant poder recollir? Em sembla molt bé també saber en quin punt està el pare, no? Perquè el com farem la comunicació, aquí és molt important el que comentes també de com està el pare, perquè valorarem, després en parlarem amb aquesta pregunta, de veure què serà més adient, qui faci la comunicació. El pare, nosaltres, després d'això m'agrada que facis aquest apunt perquè el recollirem de nou a la segona pregunta. Però saber si una mica si ella ara està a l'institut i són les 10 del matí i per tant li queda tot el dia per endavant o no sé, o són les 3 de la tarda i res, ja està quasi per sortir, no? No és el mateix una cosa que una altra i hem dit que això dependrà una mica de si fem ara mateix in situ a la comunitat educativa la comunicació o ens esperem a fer-la a posteriori, però un altre aspecte important que crec que és important poder saber abans de fer la comunicació de la notícia és si aquesta persona, si aquesta noia de 16 anys ja ha perdut algú molt proper dins del seu entorn familiar. Evidentment que res serà igual a una mare, però si ens diuen que ha perdut algun avi, ja ens podrem fer una idea una mica de com va reaccionar davant d'aquella pèrdua. Si ens diuen que davant de la mort de l'àvia ja va tenir que estar vinculada amb salut mental, que ho va portar molt malament i que ara està amb benzodiazepines, doncs és que ja ens podem imaginar cap on aniran les coses. En canvi, si ens diuen que no ha perdut a ningú, doncs no sabem com reaccionarà, anem encara amb aquesta incertesa de què és el que passarà. Més coses que creieu que sigui important recollir abans d'anar a fer la comunicació? Superbé, i tant. No és el mateix al final que tinguessin un vincle molt ferm, que la relació, no sé, siguessin pares separats i ella visqués amb el pare i amb la mare tingués una relació més distant. Sí, totalment, molt bé. Més cosetes. No? També podríem pensar el fet abans d'anar a fer-li la comunicació d'expressar una mica quines estratègies ella té davant situacions complexes, com gestiona al final les coses del seu dia a dia. Si és una persona que veiem que ens diu que normalment el pare ens diu que té por de fer la comunicació ell, per què té por? Doncs perquè la filla ja hiperreacciona a tot normalment o té por perquè no sap com diu simplement, no és el mateix una cosa que una altra. Per tant, aquesta també serà una dada important. Després tenim aquí com farem la comunicació de la notícia. Us preguntava abans el que deia la companya i jo us dic, a veure, penseu que a un adolescent és millor que la comunicació de la notícia li fem nosaltres, al final l'uniforme, que no ens coneix, o els pares?
La companya comenta que ella optaria perquè ho fes el professional, perquè al final sigui una mica el protocol, les pautes que hem comentat, però que estigués acompanyada del pare. Jo penso que va en funció de com estigui també el pare. I llavors, el pare sempre estarà recolzat pel professional i si ell vol dir a la seva filla o al fill o qui sigui i ho pot fer, és una opció. El mateix que si diu que faci un professional perquè no pot, també. Vull dir, depèn del moment. És un moment que crec que és molt puntual i elegit, per dir-ho d'una manera. Vale. Digues. Jo crec que en aquest cas el pare ja està dintre de la notícia, però no sap com es diu la filla. Per tant, potser que necessita el pare, òbviament depenent de nosaltres com el veiem, és que li donem unes eines específiques per com afrontar i això que ens acabes d'explicar a nosaltres, explicar-li en un format una mica més breu per a que ell pugui fer-li sigui el comunicador de la notícia. Sí, Vale, tot el que dieu és correcte, no hi ha coses incorrectes. Però sí que és cert que amb infants i adolescents sempre és recomanable que l'adult de referència, sempre i quan sigui possible, per això molt bo l'apunt que comentava la companya de és important identificar com està el pare i tal com senyalàveu també aquí dalt, doncs que és important que pugui ser el propi adult de referència qui faci aquesta comunicació de la notícia. Tal com dèieu, donant-li unes pautes i estan acompanyant-lo, és a dir, faríem una mica la inversa del que comentaves, estaríem nosaltres com a professionals acompanyant-lo i ell faria la comunicació de la notícia. Això d'entrada, sempre i quan el pare el veiem que està abordable, que està sintònic amb la situació i que ho pot fer. Si el pare el que necessita és sostenir-se ell, no farem que hagi de fer aquesta comunicació. O desescalarem tot aquest estat d'hiperactivació i llavors farà la comunicació, o si no desescala, doncs serem nosaltres que ho acabarem fent. Hi ha persones que diuen no, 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 no i no, però també us dic que no és l'habitual. Normalment la gent, quan els dones les pautes i els hi expliques, doncs acaben integrant-ho i veuen la necessitat de fer-ho ells com a adults de referència. O sigui, al final és el que us deia, te presentes allà amb un adolescent i li dius, mira, soc la Carla, la psicòloga, i et diu, vale, d'acord, i què? No ets ningú per a mi. Llavors, per connectar, per generar aquesta aliança, és molt més difícil. En canvi, com a pare, serà molt difícil que li diguis això a la teva filla, però és més fàcil que connecti amb tu que no que acabi connectant amb mi ràpidament. Digues. D'entrada, el millor seria que fos el pare. Però en l'hipotètic cas que el pare no pogués o volgués el que sigui, si té bona relació amb el psicòleg de l'escola, endavant el psicòleg de l'escola. No es tracta de, com que jo vaig amb uniforme, jo he de donar la notícia. No, les coses no van així. Les coses són de, amb qui té més aliança aquella persona, si ja té una aliança generada amb algú, nosaltres no veníem amb uniforme i traiem aquella persona al davant. No, ni molt menys. Sempre s'ha de buscar el principi de beneficència i anem a buscar que aquella persona se li pugui comunicar la notícia de la millor manera i que connecti el més bé. Que sigui un esdeveniment, ja us deia abans, que sigui el menys traumàtic possible. Per tant, és important que se li pugui dir i ho pugui entendre el més ràpid possible i integrar-ho. Per tant, sí, seria el psicòleg de l'escola qui seria més adequat per poder-ho fer. Li donaríem les pautes i si ell se sent segur, doncs seria ell que ho faria. Més dubtes. També comentàvem abans el tema de en quin moment, en quina franja horària està l'Aina. No és el mateix que estigui a les 10 del matí i encara li quedi tot el dia a l'institut que ja estigui a punt de sortir. Per què? Doncs perquè al final si queda mitja hora perquè surti, no ho sé, jo potser valoraria
amb el pare de dir-li mira què et sembla si la vas a buscar i anem al domicili i ens trobem allà al domicili i en parlem, no? Perquè al final doncs no deixa de ser el que dèiem, l'espai segur, no és el mateix, sí, el teu institut de sempre, però el teu institut que no casa teva, no? Llavors potser valoraria això, però si són les 10 del matí jo no m'esperaria a que sortigués a les 4 de la tarda. Jo li diria, en aquell moment, aniria a l'institut, buscaríem el professorat un espai, una aula apartada, la faria sortir de classe i allí amb el pare faríem la comunicació de la notícia. Però no m'esperaria fins que sortigués, perquè és el que us deia. Quan li diràs és que a les 9 del matí la mare ha tingut un accident i s'ha mort, li dirà, vale, i jo mentre que estava fent matemàtiques. O sigui, hem d'entendre que durant una franja de temps hem estat amagant una informació. No mentint, però sí amagant una informació. Que hem de veure si a nosaltres ens agradaria molt que ens estiguessin amagant una informació d'aquest calibre durant, no sé, 6 hores. Ningú vol rebre aquesta notícia, però ningú tampoc vol ser exclòs de que li donin aquesta informació. Dubtes? Sí. Aspectes que cal evitar durant la comunicació de la mala notícia, doncs evidentment tot el que hem estat dient que no serveix. Doncs el fer d'una manera ràpida, el dir frases amb molt contingut que no s'entengui, tots aquests aspectes que hem estat parlant. Algun dubte que hi hagi? No? Doncs donaríem per tancat la conferència. Gràcies.